El PLIA, que és com nosaltres nombrem el pla, serà la fulla de ruta de les polítiques d'infància en els propers anys. És un agent transformador social que va afinar les seues possibilitats per tal de portar-les al carrer, per portar-les a les famílies, a la ciutadania, de manera que entre totes i tots convertim Dénia en una ciutat amiga de la infància. Amb aquest pla, a més, el que anem a fer és sol·licitar a UNICEF que Dénia siga considerada ciutat amiga de la infància. Però ja vos dic i vos avance que independentment del resultat, independentment de si accepten aquesta sol·licitud o no l'accepten, el pla va a posar-se d'immediat en marxa. El pla ja no té volta enrere, és un compromís que hem agarrat, és un compromís amb tots els xiquets i amb els drets de tots els xiquets, xiquetes i adolescents de Dénia i, per tant, independentment de si s'obté el segell o no de Ciutat Amiga de la Infància, el pla va continuar endavant. He de dir que no és un pla estàtic, i menys en aquests temps, en el que tot canvia dia a dia. Tot al contrari, està dissenyat per a ser un pla dinàmic, on se puguen anar sumant diferents propostes, que a més poden vindre de diferents departaments, poden vindre dels xiquets, xiquetes i adolescents, poden vindre del CLIA, o sigui, està totalment obert a noves informacions, a noves circumstàncies i més en uns temps tan canviants com són els actuals. Dir que és un pla participat on hem pogut contemplar cada tema des de diferents perspectives i crec que això és important, perquè el veure el mateix tema des de diferents punts de vista ens dona aquesta complexitat dels temes i de les accions que hem de realitzar. Vull destacar que està basat en quatre principis claus. Són l'interès superior de xiquets, xiquetes i adolescents, en la no discriminació, en el dret a la vida, la supervivència i el desenvolupament i en la participació dels xiquets, xiquetes i adolescents. I dir que, bàsicament, per finalitzar, van a ser tres eixos en els que anem a treballar durant aquests quatre anys i espero que durant molts més. Aquests tres grans eixos crec que ja us he avançat antes quins són més o menys quan estava fent les presentacions. El primer serà Dénia entorn amable. Què comporta Dénia entorn amable? Doncs comporta activitats d'oci i temps lliure, comporta viure al carrer, a les places i als parcs, una mobilitat segura i llibertat i, com no, la natura. El segon eix és la Dénia educadora, de la que us he parlat, on estarà incluïda l'educació, la protecció, la inclusió i, com no, la participació de xiquets, xiquetes i adolescents. I el tercer eix és la infància com a centre de les polítiques municipals. Hem de tindre un canvi de xip i incloure la perspectiva dels drets de la infància en el que és el funcionament intern del nostre ajuntament. Cada vegada que se planifica alguna acció que pugui involucrar els xiquets, s'ha de comptar amb els mateixos. Nosotros trabajamos en la sección de familia e infancia, tiene el ayuntamiento de Dénia, servicios sociales, y por ello hemos estado muy sensibilizados, llevamos 20 años más trabajando en este sector y hemos estado muy sensibilizados con el tema de la infancia y adolescencia. Sí que, pues eso, dándole muchas vueltas en cómo aunar todos los esfuerzos que estábamos haciendo, pues todos los sectores de la población de Dénia, de la ciudad, se nos ocurrió que el plan era la mejor herramienta para guiar y velar los derechos de los niños y las niñas. Sí que quiero comentar eso, que es un plan participativo donde se ha tenido en cuenta qué es lo que queríamos a los niños y a las niñas y a los adolescentes de Dénia a través del CLIA y también a través de todos los técnicos de los diferentes departamentos del ayuntamiento. Creo que esto es muy importante porque ya no solo es el esfuerzo de una parte, de una sección, sino estamos todos trabajando juntos para que, pues eso, para dar unos resultados y para que los niños, niñas y adolescentes de Dénia pues puedan tener todos los derechos cubiertos y se pueda garantizar un estilo de vida pues más factible para ellos también, ¿no? Teniendo en cuenta además todas sus necesidades que las están demandando y que nos están haciendo ver también cuáles son sus intereses. Yo estoy muy contenta de que esto se haya podido llevar adelante. Estoy también muy ilusionada porque creo que sí que vamos a poder obtener el sello de Ciudad Amiga de la Infancia y eso nos va a permitir también dar unos cuantos pasos más allá, porque una vez que estemos aquí, pues podremos participar de los proyectos de UNICEF, podremos seguir participando y pidiendo proyectos
que van a facilitar, pues bueno, todo eso que se ve reflejado en el plan. La Convenció dels Drets de la Infància parla de que les administracions públiques estan obligades a dotar de recursos que necessiten les famílies que no poden pues per les circumstàncies donar la garantir els drets dels seus fills a nivell econòmic, a nivell de competències, a nivell de lo que siga. Aleshores, en aquest respecte actua el pla. Per altra banda, sobre l'altre diguem context on viuen els xiquets, que és el col·le, d'ahir sobretot el que més tret són ensenyances. El que hem fet, el pla contempla moltes bones pràctiques que estaven fent-se ja en els col·les i que estaven funcionant, que ens han projectat també al carrer. I al carrer, com estàvem parlant, d'educació, és com l'aposta d'aquest pla és fer arribar l'educació al carrer, que això ja està en Ciutat Educadora, està en altres projectes que porta Dénia, però aquest pla simplement vol impulsar aquesta manera d'entendre l'educació com a eina de transformació social. A mi, des de la Regidoria de Territori, hem posat el focus en treballar en això, no? En fer una ciutat més amable, una ciutat en la qual es puga transitar o moure's de forma més tranquil·la, no? Com sabeu, tenim en marxa diferents projectes. Jo posaria de relleu l'obra que tenim ara mateixa en carrer Major i plaça de l'Oeste i les obres que ja s'han fet, evidentment, i també l'obra que vindrà a futur en la reurbanització de la Glorieta i del seu entorn, no? Amb tot això aconseguirem tindre tot un itinerari des del que serà la plaça de l'Oeste, zona del carrer Loreto, fins a pràcticament el port, de forma sense vehicles o amb un trànsit molt controlat, sense bordillos, de forma accessible. És a dir, és un itinerari que dic segur, tranquil, bo per a tots, per a totes ciutadans i ciutadanes. Estamos de enhorabuena gracias a este trabajo, ¿no?, con el plan de infancia realizado por servicios sociales que nos conecta, ¿no? Que, como bien se ha dicho, estábamos haciendo acciones, pero no estábamos coordinados, organizados. Además, ahora vamos a poder tener más y mejores herramientas, sobre todo de impulso, ¿no? Y para hacer el seguimiento y, como digo, esa coordinación. Un plan de la infancia en el que el Ayuntamiento de Denia, desde el equipo de gobierno, estábamos pensando en la infancia, pensábamos en ellos y en ellas cuando estamos llevando a cabo diferentes acciones, como algunas que ya se han nombrado, pensábamos en ellos, pero no habíamos contado con ellos y ahora contamos, ¿no?, con su voz. Para mí es importante porque hemos pasado de un compromiso a un mandato. Y desde el Departamento de Educación y desde el Departamento de Juventud seguirem treballant, treballarem i millorarem més encara els projectes, la programació i la gestió amb un sol objectiu, i és el de cobrir els drets que els dota de veu i participació als xiquets, xiquetes i als adolescents, ja que són el present i també són el futur de la ciutat.